Molt bones, benvinguts a Suc de Pinya, programa de Canal Marrec. Avui, especial Colles Gironines. És una diada on les 7 colles de la província actuem a la mateixa plaça. Tenim a les 7 caps de colla, Irun Rigau, Marrec de Sal, Figueres, Jaume Veí, bon dia. Marc Flores, de Bailets, bon dia. Pitu López, de Millons de Sant Cristina, Miquel Olivet, de Xerrics, Adrià Puig, d'Esperxats, i Marc Fuster, de Gavarnes. Bon dia. Bon dia i benvinguts. Bueno, cada vegada el nord s'està fent més castells, entrem més a lo que és el mapa casteller, hi ha més colles. Creieu que hi ha alguna manera diferent d'entendre els castells a la zona del nord respecte a la zona tradicional? Irun, tu mateixa? Bueno, jo penso que és a nivell de tota la cultura popular, no? Que ens costa molt arrelar les coses aquí. És màgic, és molt bonic que cada vegada surtin més colles, que es vagi implementant molt més, que es doni a conèixer el fet casteller. Dificultats podem tenir les mateixes que moltes colles que s'inicien a la zona més tradicional. Penso que això no ens ha de servir d'excusa. L'únic que, tot i que ja faci 20 anys que hi ha castells aquí, sí que és algo que ens costa que la gent conegui i hem d'explicar des de zero. Aquesta és una mica la feina que ens toca fer nosaltres. No sé com ho veieu. Vosaltres, per exemple, que esteu... Aquí nosaltres el principal problema és que el que veiem és que la gent això ho veu com una cosa distant, ho veuen molt lluny. O sigui, els castells, ui, allò que fan allà baix, però què dieu, portar castells aquí, això no és d'aquí. I després dius, home, però fa 15 anys, per exemple, no? Ara farem 15 anys que som aquí. Ah, ja fa 15 anys? I dius, però cony, oh, però això és molt perillós, home, però no... I costa moltíssim, has de picar, explicar molt, fer molta pedagogia, molt, molt, molt. I a vegades parles amb gent, bueno, d'altres colles, de més cap al sud, o zones tradicionals, i el que t'expliquen doncs, és que a vegades no saps per què, doncs, fan una petita captació i els apareixen 20 persones a la porta, i dius, però com us ho feu, això? Això com... Pues, suposo que és el fet de tot el que hi ha, del temps, del pòsit, d'haver vist castells durant molts anys i haver fet molta aquesta pedagogia amb escoles, haver-ho vist en places, haver conegut gent que ho fa, etc. Saps què vull dir? Sí, sí. Esclar, aquí tota aquesta feina és la que jo diria que estem fent entre totes les colles que anem sortint, difusió... anar picant aquests granets de pedra que potser d'aquí uns anys faran que aquí al nord doncs, això hagi arrelat i la gent sàpiga realment què és. I per la part nord, que vosaltres sou els que esteu més amunt, no, jo la mateixa idea la comparteixo amb ell, o sigui, tot ha començat per la part més castellera i tot va vinguent a baix, perquè qui ho diria també que a la zona de la Catalunya Nord també hi ha colles castelleres. Però és això, que tothom el que veu és la gran part de la terra castellera i no veu la part que estem més a baix. Perquè, a veure... Què penseu que poden aportar? Les colles del nord, què poden aportar al món casteller? Vull dir, què és el que poden donar a veure? Poden aportar noves, o sigui, no noves maneres, però sí un altre punt de vista que altres colles ja més arrelades antigament no tenen. Ganes, totes aportem el mateix. Poden aportar petites cosetes que poden fer créixer aquest món. Sí, jo penso que ja hem aportat en part una mica tots aquests intercanvis que ens fem, la manera de treballar, no? I perquè realment ho necessitem, perquè hi ha moltes colles noves, estem començant, l'ajuda entre colles, crec. A baix, potser s'ho fan tots més a la seva manera, no? I són més reticents a l'hora d'assajos conjunts o de participar a les pinyes, i... no totes les colles, evidentment, eh? Però penso que nosaltres ho fem molt i és algo que ens fa créixer tots. Suposo que és el fet de que al nord sempre hem estat una miqueta més, diguéssim, apartats de la zona tradicional o no es veu amb tanta claretat, no?, de fer castells, però aquí a Girona, per exemple, participem entre nosaltres a moltes diades, no? Sí, i en aquest sentit jo, el que anem dient, jo penso que és molt important també, que ara dèiem que sempre se'ns veu com una mica apretats, però penso que nosaltres hem de trencar una mica també aquesta barrera en aquest sentit, que sempre, que a vegades nosaltres ens fiquem també aquesta cuirassa de que el nord ho fem diferent o el nord no és una tradicional, però penso que nosaltres, si nosaltres no tanquem aquesta barrera de que és tota Catalunya o tot un sí, que es facin els castells, penso que no,
no normalitzarem que el nord es fan castells, es fan com a tot arreu, i lògicament també penso que si hi ha alguna cosa que potser la fem diferent, com ha dit molt l'Iron, el tema de la cooperació entre les colles i l'ajuda mútua en molts assajos i en moltes diades, però jo penso que en els últims anys és el punt que en un context doncs hi ha 7 colles en aquesta regió geogràfica, penso que això que és una cosa que nosaltres hem d'intentar lluitar perquè se'ns escolti. Hi ha colles de zona tradicional que també tenen moltes dificultats per engegar, que no ens ha de servir d'excusa. Sí, hi ha colles petites en una comarca molt petita que són incentivament més zona tradicional. Jo crec bàsicament que el que portem totes les colles del nord és expandir el fet casteller. El que dèiem abans, que aquí al nord, quan els hi parles de castells, diu castells és cap a la zona, la zona tradicional. I el fet que hi hagi tantes colles aquí al nord, doncs el que estem fent és expandir el fet casteller i una cosa tan catalana com és això, doncs, que sigui de tot Catalunya i també donar-ho a conèixer més al món. De fet, tenim colles a la Xina, a París, a Londres, ara hi ha una a Madrid que s'ha estrenat fa poc, vull dir, és una cosa que hem d'aprofitar. Dit això, com veieu el fet de l'augment que hi ha hagut de colles castelleres, sobretot aquí a Catalunya? Hi ha hagut una gran expansió aquests últims anys, igual que nosaltres aquí a la zona no tradicional hem tingut una expansió molt gran, ha sigut a nivell general, o sigui, el món casteller s'ha disparat, suposo que arrel de tot el del patrimoni de la humanitat, que se li va donar al món casteller molta importància, i realment és, jo considero que és genial, perquè estem portant els castells per tota Europa, per tot el món, és algo genial. Que es vegin castells a Canadà, que es vegin castells a Londres, que es vegin castells a la Xina, vull dir, és... Com algo habitual, perquè ja de fet hi ha colles grans que surten a actuar, però... Vam tenir l'exemple dels xiquets de Hangzhou al passat concurs, que... El concurs? Ostres, que arribin aquesta gent des de... que arribin des de la Xina i et plantin un 3-9 el dissabte de concurs, és... Ostres. De fet, que hi hagin tantes colles i que s'expandeixin és bàsic perquè les colles punteres i grans puguin aixecar el sostre casteller més amunt. Segurament, això que veiem del 3 i el 4 de 10, si no hi haguessin 100 colles, no seria possible. Perquè tots sabem el que costa de fer això i després per fer això tot el que hi ha. I dius, home, si no hi és, és com el futbol i altres esports, si no hi ha un bon ventall a baix, a la base, que sosté tot això, des de les colles més petites que fan menys fins a les mitjanes i les grans, aquells monstres no es podrien construir. No. Això fa pujar el nivell. El dia que la base s'estrenyi, a dalt, faran així també. Puntualment potser arribaran, però també faran així. És això, l'augment de les colles, aquí, bueno, ja tot arrel, augmenta una mica la competició entre les colles que ja existeixen per mirar de despuntar i fer-se un petit nom en aquest món. Perquè la repercussió que té, si dius, per exemple, Xiquets de Tarragona o això, no és la mateixa repercussió que si té una colla més petita. I això és el que busquen les colles petites, poder créixer fins a tenir una petita repercussió en aquest punt. Bueno, a veure, això és l'activitat castellera al nord. Vull dir, vosaltres com valoreu aquesta activitat i el nivell de les colles que avui, per exemple, tenim aquí representades? Tenim colles de tot. Gavarres em sembla que es bateja aquest any, si no m'equivoco. Tenim Minyons, colla de sis... Tenim diverses d'allò. No sé, com veieu el nivell que hi ha a la província? Jo crec que el nivell, bueno, per ser el que dèiem, per ser una zona no tradicional, bueno, tenim una colla com Barrex que amb aquesta passada temporada han posat el llistó a dalt de tot i la resta de colles, doncs, bueno, anem fent el que podem dins de les nostres possibilitats i, ostres, déu-n'hi-do. O sigui, jo considero que per el nombre de colles que som i la zona on estem, el nivell és un nivell bastant... Jo per el que veig aquest any, per exemple, passat, temporada passada, Figueres, Marrex, Xerrics, no per més pegar ningú, però han tingut les millors temporades de la història. Vull dir, sé que això potser... Però clar, és el fet de, al nivell, si hi ha molta diferència entre colles, no sé, com ho valoreu tot això? Bueno, no, evidentment sí que hi ha diferència entre les colles d'aquí al nord, però també suposo que és pels anys que porten, perquè tenen molt més recorregut, molta més experiència, però jo vull dir, crec que el nivell, amb la línia que deia ell, pel nombre de colles,
colles que som, el nivell està molt alt i per ser una zona no tradicional crec que podem estar molt orgullosos de la feina que estem fent i crec que cada any el nivell va en augment i que d'aquí uns anys podrem, potser hi haurà més colles i tot i les que estem estarem a un nivell més alt i més bo. I també penso que el fet de començar a ser un gruix important en quant de moments som 7 colles, però jo penso que ajuda molt, que si no sé com abans es vivia amb 3 colles, però penso que amb 7 dona major, que és més fàcil quan tots ens més motivant, que les colles vagin tirant endavant i que és com una cosa que es retroalimenta, no? Penso que el que dèiem ara, que les 3 colles van fer una temporada, però penso que totes estan fent molt bones temporades i penso que això ha de ser una cosa que ha de ser exponencial en aquest sentit, i penso que si som més... Va també una mica relacionat amb el que dèiem abans, no? Que si no hi hagués aquesta cooperació entre nosaltres, totes aquestes temporades que ha fet Figueres, que ha fet Xerrics, al final seria molt més difícil, perquè si féssim com a la zona tradicional, de dir, no, jo vaig a la meva diada i faig les meves diades i s'ha acabat, seria impensable. Parlem de les 3 colles grans, però Vailets, Minyons, Gavarres, Esparxats, tots heu tingut una temporada força bona. Dins dels nostres registres, bueno, vas assumint reptes nous, vas intentant progressar una mica, però és el que et dic, que si no hi hagués cooperació amb Xerrics, amb Figueres tenint una diada de roses, vull dir, seria impossible. La cooperació. La cooperació és bàsica que per poder portar castells. Sí. Si no, estem morts. I són colles que no tenim 500 persones, no tenim una massa social tots, gran. La majoria estem limitats pels nostres objectius d'assaig, estem limitats per tot, prepares, i llavors si tens una jornada que saps que més o menys les colles que tens t'ajudaran, perquè l'altre dia tu els ajudes amb ells, esclar, tot això és més fàcil de portar endavant. Per exemple, jo crec que el nivell puja... Això és una cosa particular que opino jo crec que el nivell, per exemple, una cosa que a casa nostra puja en funció de que tu pots anar mantinguent gent a base de temporades a la colla, perquè per pujar necessites experiència. Si no tens experiència en pots trobar un de molt bo, però no en trobaràs 10. Però llavors, a mesura que tens gent que se't va quedant i que va generant un pòsit casteller, t'és més fàcil de mantenir el nivell, perquè tens gent amb experiència i la nova, clar, no li és tan difícil de coblar-la allà. Però clar, generar això és una cosa, un procés de... De treball. De treball i de temps. I quanta més gent siguem, expandint el fet entre la societat, serà més fàcil que totes les colles ens nodrim de més gent. És el que dèiem de la pedagogia, no? Que és molt guai que hi hagin colles, que vagin creixent, però és molt important també que aquestes colles creixin, no només a nivell casteller, sinó a nivell social, per anar expandint molt més el fet aquí, que discrepo una mica també amb això que diem, no? De separar tant zona tradicional de zona no tradicional. Tothom té els seus problemes allà on estigui i les dificultats. I crec que no ens hem de defensar amb això que estem a zona no tradicional. Ostres, fem projectes guais, creixem i que el nivell creixi per totes, no? No engegar projectes perquè sí, potser a vegades, que tinguin un sentit, que relem i que arribi a molts més llocs. Penso que és important. I parlant de projectes nous i de... Hi ha hagut canvis de directives i de tècniques a moltes colles i, clar, encetem una nova temporada de castells. Com ho tenim? Quins objectius tenim? Què espereu de les vostres colles realment? Què és el que espereu i desitgeu? Bueno, jo espero que de la meva colla, per exemple, tothom doni tot el que pot, que s'impliqui, que d'això poder assolir bé la gamma de sisos un altre cop, i per què no mirar més amunt, per castells que no han pogut portar plaça per cert cos en cert moment, hem tornat a pujar cap amunt, ja no mirar cap avall. Nosaltres, bueno, afrontem el 5è any ja de colla, vam tenir una progressió molt bèstia al principi, i ara, bueno, gràcies a aquest any ens toca estabilitzar-nos una mica, anar assentant una mica els fonaments, i a poc a poc anar agafant molta més tècnica, sobretot amb la gent que ens entra, anar fent rotacions als troncs, vull dir, començar ja a pensar una mica en futur i començar a estabilitzar una mica tot el nivell de progressió, perquè no sempre pots estar aspirant a fer més amunt i més màxim. Amunt. I créixer també una mica de base, de guanyar més gent a baixa pinya, vull dir, treball de durada, a llarg termini. Bueno, nosaltres, l'objectiu principal d'aquest any és descarregar la torre a casa. Això ja era un dels objectius l'any passat, i consolidar-la. O sigui, un cop ja la tens feta, no mirar d'estancar-te en dir ja l'has fet un cop, mira cada cop que la puguis treure a plaça, passejar-la. És un castell que ens ha costat molt, molts anys, anant a darrere d'ells, tant,
Ara amb la Torre, com anys enrere era el 5, o els castells amb agulla, un cop els atents els has d'anar... No te pots estancar... I a nivell de colla, creixer per avall. Creixer per avall, això te limita a fer més... Que suposo que és la part més difícil de totes les colles, no? Sí. El creixement social. Creixer per avall, això te don peu a obrir més els troncs. A obrir més, pots treure més castellers, tema d'objectius de castells, ja tenia la mateixa idea l'any passat, jo no soc partidari de dir, farem això. Anar a buscar un objectiu de castells. No. O sigui, nosaltres anirem treballant i a mesura que... Sí que tens un objectiu al cap, però això no, jo crec que no ho es poses a nivell de colla. Però jo crec que si te poses a... t'exposes a un castell que, en principi, t'has de obsessionar fins a final de temporada i no hi arribes, jo crec que... No, nosaltres no... Després te pot quedar com que no ha sigut una bona temporada. Sí. Gavarres? Nosaltres també molt amb la línia que diu Figueres. Sí que com a nivell de tècnica sí que ens marcarem uns objectius i una línia de treball, però bueno, anirem treballant al llarg de l'any i que arribin els castells que hagin d'arribar. Evidentment, bueno, l'any passat va ser el nostre primer any, vam fer els primers castells de sisos i vam acabar amb l'última actuació fent la tripleta de sis, que per nosaltres va ser espectacular. Que, bueno, parlant a nivell, els objectius que ens havíem marcat al principi d'any no era arribar aquí, però com que van anar bé els assajos, van anar bé, vam ser gent, vam poder arribar aquí, perfecte. Per aquest any tornar, sobretot ampliar massa social, consolidar gent, que sigui gent que vingui als assajos regularment i tot, tornar a continuar fent consolidar aquests castells de sis i, per què no, provar algun castell amb agull o així, que l'any passat els vam estar treballant molt i no van arribar. O sigui que, un any per davant aquesta temporada. I... consolidar sobretot els castells aquests de sis bàsics i, per què no, ficar algun agull algun. Bé, jo estic molt d'acord amb el que han anat dient abans l'Irona i ja, sobretot en Jaume també ara, de que és molt, molt important doncs, cuidar la massa social i penso que ens en tenim moltes ganes de potenciar-la i de veure com cuidar sobretot el Pla de l'Estany, que és la nostra comarca, diguéssim, de que perquè deixant de banda els castells més concrets doncs, ens interessa molt doncs, que la comarca sàpiga que fem 5 anys, que els castells d'aquí, el que dèiem una mica abans, no? Que el nord també arrelar-ho molt, que el nord també en fem i llavors la resta penso que són dels que pensa que vindrà sol. Si cuides la massa social, si mous fils perquè això passi, penso que els castells ja vindran. I també penso que és molt important una mica vigilar molt amb aquesta línia fina de tenir objectius molt concrets o a vegades doncs, no tenir-los i tant. I buscar, o sigui, no estancar-se, no ficar-se barreres, però tampoc anar dient hem de fer això perquè és que si no fem això no ens en sortirem. I no, vull dir, penso que... És com trencar, com si trenquessis la temporada, com si no fos una temporada completa. Exacte, és simplement això, que jo penso que si l'objectiu és ser molta gent als assajos i la resta vindrà sol, penso en aquest sentit. Nosaltres, una de les grans assignatures pendents que tenim de sempre és la nostra massa social, que ens costa Déu i ajuda. Som a terra de Besalt i allà la gent és de Besalt. I és una de les coses que, o sigui, és l'objectiu principal de la colla és intentar pues, ampliar la nostra massa, intentar portar gent. A nivell d'això, pues, igual que l'any passat, vam fer un tour per la Garrotxa, vam fer jornades de portes obertes, anem fent diverses coses, jornades més... Bueno, coses que són iguals o diferents del que fan les altres colles. En aquest sentit, doncs sí que és la nostra gran assignatura pendent i és una de les que creiem que hem de portar aquest any. Però, a part d'això, a nivell de castells, fidels a la política que portem de fa ja uns anys, és nosaltres, castells de 6, els bàsics de 7, a partir d'aquí, en jornades concretes, què tenim que creiem que podem descarregar? Provem això. Que ens va bé i veiem que el podem descarregar, el fem. Que veiem que no ens acaba d'anar com hauríem d'anar, desmuntem. Que algun dia ens en menjarem, sí. Bueno, no creu mai, de fet. Sí, l'última caiguda remunta de 2 anys enrere. Però, esclar, el fet de tenir una massa social tan reduïda com tenim nosaltres, els nostres objectius han d'anar molt marcats sempre per la seguretat. I llavors, pues, com l'any passat amb el 4 amb el Pilar Festes d'Altura, no es acaba de veure? Doncs el baixem. No es acaba de veure? Doncs el baixem. Ja hi tornarem. Ja hi tornarem. Que d'això genera un desencís a la colla, com pot dir ell, perquè hi ha un objectiu que es veia, que es podia. Fins a cert punt, sí, però sí que hi ha més pitjor.
el dia següent hi podem tornar-hi, si no. Què no ens ha funcionat? I, bueno, i en principi hem de seguir en aquesta mateixa dinàmica. Objectiu, els castells de 6, els bàsics de 7, i a partir d'aquí en jornades concretes, si hi ha alguna cosa que creiem que podem posar plaça i que creiem que està madura per fer-la, doncs pues, endavant. Bueno, per la part que em toca com a barrec, Iruna, aquest any, temporada nova? Sí. Bueno, crec que tenim molts grans reptes i molts encaixen, que m'ha encantat sentir moltes d'aquestes coses, no? I és, sobretot a nivell social, és la base per poder fer les coses. A nivell social ens hem plantejat doncs, els reptes dels 500 socis, d'anar creixent, d'arrelar molt la cosa aquí, d'obrir les portes, obrir el local, fer moltes coses que se'ns vegi. I és una mica el que ha dit en Puig, llavors acaba vingut tot sol. I ens hem proposat, ho vam dir des del primer dia, volem ser colla gran a casa i fora de casa. I fem castells, ja tenim 5 de 8, tenim torre de 8, però ens costa molt treure fora de casa. Llavors crec que l'objectiu principal i el repte principal és aquest, poder treure el 5 de 8, poder treure la torre de 8, i a partir d'aquí, evidentment, tots tenim l'espineta, i és un castell que treballem assaig dia sí dia també, i és el 3 de 9. No ens traurà el son, no serà, és el que diuen, no marcar un objectiu ni obsessionar-s'hi. Evidentment és un castell que teníem l'any passat, seguim treballant aquest any, l'objectiu és poder no aquest any, poder en 2 anys, evidentment es busca, però la base és créixer socialment i portar els castells de 8 i mig fora de casa, llavors penso que arribarà sol amb la feina que fem assaig. Jo suposo que també el tema de castells, de buscar el sostre, depèn molt de la massa social, dels castellers que demanin. Per exemple, és el que parlem amb el tema de Marrecs, jo l'any passat ho vaig veure que la colla demanava aquell 3 de 9, demanava aquell pilar de 6, el van carregar 2 vegades només. Suposo que a totes les colles passarà el mateix. Els castells que es porten van en funció també, a part del treball, de lo que demani la colla, no? Home, és bàsicament això, la massa social és, com bé dieu, és fonamental. No tindria uns objectius plantejats si no veiés que aquesta massa no creixeria. I trobo que també si has de donar-li aquell punt de motivació a la colla, de dir-li, és que pot estar a tocar, no obsessionar-los, però estar en aquell puntet que dius, tenir la mel a la boca. De maduració. Sí, amb educació i tenir la mel als llavis, dir-li que està aquí a punt, treballem per això. Jo penso igual, al final la colla és qui decideix els castells que fas, perquè tu pots tenir 120 persones a assaig, però si la colla no té ganes de fer una torre de 7 o de fer castells més grans, al final la gent ha d'estar motivada, ha de perseguir un objectiu i l'equip tècnic només ets allà per guiar-los i perquè la colla assoleixi aquest objectiu. El més important és, com deies, la massa social. És el treball, és això, no? Bueno, i ara que estem amb la diada de colles gironines, que és el que ens ha portat a fer aquest especial colles gironines, és l'única diada en què les 7 colles participen de la mateixa diada a la mateixa plaça. Vull dir, aquest any tenim els anfitrions, són Xerrics, l'any passat va ser Marrecs, aquest any és Xerrics, en allà Olot. Jo volia que em valoréssiu una miqueta aquest tipus de diada, que com ho veieu, com la teniu? Home, és una diada, a part de que la fem a casa, que coincideix amb el 15è aniversari, que la portem a la plaça on ens vam batejar, Marrecs i Saballuts, fa 15 anys. És un, clar, ser una trobada de colles gironines, diguéssim, nosaltres ens ho mirem des de la colla, com altres colles, com pot ser Marrecs, d'això s'ho poden mirar un concurs de castells. O sigui, és no per l'esperit de competitiu, sinó una jornada important, una jornada en coincideixes amb moltes colles i on t'interessa portar un cert nivell. I a més, o sigui, saps que, com que són colles que són veïns, són d'allò, si hi ha bones relacions, doncs llavors saps que és una jornada que et permet portar coses. Festiva. Sí, festiva, lúdic i al mateix temps poder disfrutar dels castells i poder portar tu ambiciosament aquell dia, si ho tens a punt, poder portar construccions que potser, mira, potser hauràs d'esperar 2 mesos o 3 a poder tornar a treure de l'armari si les tens. En diades normals. Ah, exacte. I a més el fet de ser a casa, doncs, home, és... A nosaltres es motiva molt aquest any, bueno, cada any. L'any passat també, però més. Jugàvem en una altra plaça, no és casa vostra, aquest any anfitrions, 15 anys. 15 anys, 15 anys. Felicitats. Bueno, gràcies. Sí, coincideix que a més ho portem a la mateixa plaça, que no és la que actuem habitualment, el rector Ferrer, sinó que anem a la plaça Major, la plaça coneguda com a plaça dels Gegants, treballen els Gegants i és una plaça ampla. Bueno, en principi ha de ser una festa per tothom. I jo penso que en una diada com Colles Gironines és on agafa sentit tot el que hem anat dient en aquesta conversa, no?
de fer la cohesió entre les colles, i penso que ens l'hem d'estimar molt i potenciar al màxim individualment cada colla, i al mateix temps tots allà. Penso que tant a nivell de castells com a nivell de rossegar gent aquell dia, perquè penso que això és el que ens farà ser més grans com a colles i com a regió. També penso que l'hem de fotre bastant de gasto en aquesta dia de temps, en aquest sentit. Molt, molt d'acord amb això que ha dit, perquè és la primera diada on totes les colles estem juntes, i això en el nord fa que, bueno, que hi ha molta difusió, molta gent ho veurà i ens farà conèixer totes les colles, i crec que pot ser positivament pel fet de fer créixer massa social. És una diada nosaltres també que ens fa molta, molta il·lusió, però a part d'això, perquè és aquí a Girona, aquest any serà el primer any que anirem de marró. L'any passat vam haver d'anar de blanc encara, perquè no havíem aconseguit castells de sis. Per tant, ens fa molta il·lusió per això, perquè és amb totes les colles, i també perquè ens permet això, com que són colles amigues, són colles que saps que ens ajudarem uns als altres i tot, et pot permetre treure castells que nosaltres al ser principi de temporada també així potser ens costaria més treure'ls en una altra diada normal, i en aquesta diada potser els podem treure a plaça, i ens fa molta il·lusió a nosaltres. Esperem que sí. Nosaltres per aquí... Nosaltres també el tenim marcat ja com a una diada molt important. Pot ser Figueres o això, pel que hem dit aquí, no? Perquè et reuneixes amb les set colles de Girona. Els castells que pots portar, jo suposo que els que tens, però no accedir-te a portar el que no tens. O sigui... La teniu, de fet, suposo que la teniu tots apuntada com una de les diades grans. Sí. Importants de... Sí, sí. De fet, nosaltres també la tenim marcada com una de les diades més importants de la temporada, ja no tant per la part d'objectius castellers, sinó per la part de la vessant social, que la gent de la colla és una diada que disfruta molt, a la gent li agrada moltíssim. Ja es va veure l'any passat, tothom... Només havies de veure l'ambient que hi havia a plaça. Llavors, la gent l'espera amb moltes ganes, i l'orientem a això, sobretot que la gent vagi a disfrutar dels castells i no portar res que no puguis portar a plaça. I la volem orientar cada cop més cap aquí, anar a disfrutar dels castells d'aquell dia a plaça amb els companys d'aquí de la zona nord. Suposo que també el fet de que aquesta dia vagi cada any fent-se en un lloc diferent també crea una miqueta de fer-la més d'aquí, més nostra, no? No sé, l'any que ve... Jo trobo que aquest format de diada és molt maco, perquè poder estar a les set colles de Girona en una mateixa plaça fent el que més ens agrada, trobo que poques vegades s'aconsegueix, que és bàsicament aquest dia. I res, això és... quan estàs totes les set colles a plaça, tens aquell... O sigui, hi ha amistat, bueno, hi ha aquell punt de carinyo, però hi ha aquell també puntet de rivalitat, que estàs mirant per sobre de l'ombra a veure què estan fent els altres. I trobo que és... Nosaltres també la tenim marcada com una diada molt important, com és un aniversari o del bateig o una festa major del teu poble, i trobo que és intentar donar el millor que pots fer. Sí, és el que deia, és una oportunitat en molts sentits, tant com en fer-nos a veure tota la feina que fem aquí. Per tant, crec que és responsabilitat de tots bastant fer un bon paper aquell dia. És una oportunitat perquè som molts i tots podem rebre ajuda de tots. I penso que el format que es va fer l'any passat, que suposo s'ha de parlar, però entenc que es mantindrà, de les dues rondes conjuntes, la ronda en solitari, dona oportunitat a tothom. Es cau relativament aviat a la temporada, no? Que tampoc portaràs els castells que pots portar a final de temporada, segurament. Però tens aquella ronda en solitari que tothom té, que és el moment, no? Segurament que... El moment encarar, colla, el moment... Pots encarar un gran repte aquell dia. Bueno, això suposo que també és un dels dies que tots ens podem marcar. En principi, no, suposo que el format segueix sent com... tinc entès jo, com l'any passat, no sé, Xerrix, per exemple, que sols els anfitrions... En principi és una cosa que crec que n'hem d'acabar de parlar, en el moment que ens reunim a plaça allà, però vaja, jo crec que el format que es va fer l'any passat és molt vàlid, és molt àgil, les dues rondes conjuntes, perquè així... Són set colles i semblava un... Què passarà, no? Tema gent, tema gralles, també, cadascú... Organització plaça i realment... Així són dues rondes que així tothom pot rebre ajudes de pinya, i llavors tenir la ronda en solitari i el d'això, perquè és que si no es pot fer etern allò. Si cada un va fent el seu castell, jo crec que el format aquest és força encertat, i, bueno, allà plaça haurem d'acabar de decidir i veure què... Però vaja, per qui hauria d'anar, perquè és que tampoc no podem estar fins a les 5 de la tarda fent castells allà. Bueno, Pitu, de Minyons a Santa Cristina, Marc Flores, Jaume Veí, Miquel Olivet,
Adrià Puig, Marc Fuster, Irona Rigau. Gràcies per venir, gràcies per participar en aquest programa especial Suc de Pinyes. I bueno, us recordem que aquest és un dels meus programes que anirà sortint de Canal Marrec. Tenim les nostres xarxes on ens podeu seguir, tant a Facebook com a @canalmarrec, @marrecs. Tenim Instagram, ens podeu anar seguint, així com les diades les fem totes amb streaming. No serà menys aquesta de Colles Gironines, que és una de les nostres, com bé deien tots els caps de colla, és una de les diades més grans i més importants de la província, i que en el Marrec hi serem allà. A ser possible, volem fer un gran streaming perquè, bueno, es arribi a tots. Moltes gràcies i fins la pròxima. Gràcies.